Saludem l'enviada especial de l'ARA a Ucraïna, al BIF, Cristina Mas. Cristina, bon dia, on ets? Hola, bon dia, Toni. Mira, hem vingut a la Biblioteca Nacional del BIF, que s'ha transformat en només 5 dies en un centre de recollida d'ajuda humanitària. Aquí està ple de desenes de voluntaris que estan recollint bolquers, roba, menjar, per tota la gent que ha hagut de fugir de casa seva i que estan arribant cap a aquesta ciutat a l'oest d'Ucraïna en el seu camí de fugida cap a la Unió Europea. Què és el que diuen aquests joves? Hi ha molta gent que parla i els diu coses. Digues, Toni, perdona. Ahir va ser un dia en què per un cantó vàrem tenir duríssims atacs a Kiev, també a Kharkiv. Vàrem tenir el discurs de Zelensky en el Parlament Europeu. Tot això com està impactant la moral de la gent? Va cap amunt, va cap avall? Mira, jo crec que la meva percepció des d'aquí és que els ucraïnesos estan molt units. Molt units, estan molt orgullosos del fet d'haver pogut resistir aquests primers dies d'embat. Això els ha donat moltíssima força, moltíssima esperança. El fet de que no hi hagi a hores d'ara cap gran ciutat d'Ucraïna que hagi caigut a mans de les tropes russes és un element clau, ni tan sols els punts més febles, no? I més castigats, com és el cas de Kharkiv. Ja veurem què passa avui, però realment aquí hi ha una sensació d'unitat, d'un sentiment molt clar de la necessitat d'ajudar-se els uns als altres, que és el que estem veient aquí precisament ara, no? Estem veient gent de totes les edats que ha deixat tot el que té per venir aquí simplement a fer-se a la cua a l'entrada. He vist un centenar més de persones que no els deixen passar perquè no hi pot entrar més gent aquí a treballar i estan, bueno, convençuts que això serà llarg també, que no serà una cosa de 4 dies, però que el temps juga al seu favor i que si es mantenen units d'alguna manera tenen la possibilitat de... Cristina, t'hem deixat de sentir quan acabaves la frase. En tot cas, el missatge ha estat transmès. Gràcies i bon dia al BIF Ucraïna.